Radio Barcelona, que tiene una gran historia en los anales de las ondas. Fue la primera emisora de España y se ha distinguido siempre por sus reportajes y laudables campañas benéficas. Benvinguts i benvingudes al nostre videopodcast de la revista Angle. Estem de celebració perquè commemorem els 100 anys de la ràdio a Catalunya, un segle de veus i històries que han deixat una empremta inesborrable. Durant els 4 capítols de la sèrie En Antena, entrevistarem a persones que han estat claus dins el sector d'aquest mitjà, professionals que han viscut i que viuen la ràdio des de dins, i els preguntarem sobre el futur del sector. Avui, dins el capítol de ràdio del tercer sector, entrevistem a Josep Vidal, coordinador de ràdio de Trini Jove. Molt bé, moltes gràcies. Un plaer estar aquí amb vosaltres. Molt bé, començarem amb la primera pregunta, que és, hem vist que la Fundació Trini Jove és molt més que una ràdio i volíem saber d'on sorgeix aquesta motivació de fer una ràdio dins d'aquest projecte. Bé, la Fundació Trini Jove és una entitat molt gran que des dels anys 80 es dedica a promoure projectes per intentar donar oportunitats al barri de la Trinitat Vella en tots els sentits. I això, entre el 2010 i el 2015 es va detectar que la ràdio històrica del barri, que era Ràdio Trinitat Vella, a causa una mica del canvi generacional, s'anava quedant cada vegada amb menys voluntaris, amb menys persones disposades a formar part del dia a dia de la ràdio i, en conseqüència, amb aquesta tendència, la ràdio estava condemnada el barri estava condemnat a quedar-se sense ràdio i sense cap tipus de mitjà de comunicació. Llavors la Fundació Trini Jove va detectar que la ràdio podia passar a ser un projecte social més de la Fundació que també servís per donar oportunitats a la gent del barri, que servís per fer d'altaveu de totes les entitats que hi ha al barri, també de la pròpia tasca social que realitza la Fundació en tots els territoris d'actuació, i aquesta va ser una mica la manera com es va integrar el projecte històric de la ràdio del barri de sempre dins de l'àmbit d'actuació de la Fundació Trini Jove. Sí, i molt relacionat amb el que dius de quan la ràdio va aparèixer el 1983, va venir amb problemes econòmics o... Sí, clar, més que problemes econòmics és que no n'hi havia cap tipus de recurs, no? Eren persones que en el seu temps lliure, en el centre cívic del barri, intentaven posar en marxa un projecte de mitjà de comunicació, una ràdio que era el que era més fàcil de fer, no? Ara tenim tots nosaltres moltes possibilitats, no? Amb internet, amb totes les xarxes socials, però en aquells moments l'única manera de connectar amb la gent del barri, de promoure la creació artística, de promoure els esdeveniments, de promoure tots els actes que es feien en el barri, era intentar impulsar una ràdio a través de la tasca dels voluntaris, i tot això es feia de manera altruista, sense cap tipus de recurs, sense que hi hagués cap tipus de contribució per part de l'Ajuntament o de qualsevol administració pública, i això, clar, evidentment, suposava problemes per poder el projecte a llarg termini. Precisament per això es va acabar integrant a la Fundació Trini Jove. Sí, molt bé. Això que dius que és una ràdio de barri i tot això, els continguts que feu servir, com els seleccioneu, quins continguts... Bé, més que seleccionar, el que fem és al contrari, és convidar a que tothom pugui venir aquí a formar part de la ràdio. La ràdio, l'objectiu principal que té el projecte de Ràdio Trini Jove és reflexar tota la diversitat que hi ha en el barri. La Trinitat Vella és un barri on hi ha una diversitat immensa, diversitat generacional, diversitat d'orígens, diversitats d'interessos pels temes, i intentem que tota aquesta grandíssima diversitat estigui reflexada a la ràdio. És a dir, tenim programes molt diversos, enfocats a públics molt diferents, i la idea és que tothom en algun moment, tant del barri com fora del barri, pugui sentir-se atret a participar, a escoltar, a connectar-se en algun moment al que és la Ràdio Trini Jove. Sí, i ja m'has respost, però vosaltres us definiu com una ràdio social. Amb això, hi ha alguna cosa que no hagis dit d'aquest concepte?
som una ràdio social i comunitària perquè el que intentem és donar veu al teixit social que hi ha al barri, a tota la gent que forma part d'aquest barri, no? Tota la gent que organitza esdeveniments, que fa activitats, estem parlant d'equipaments, de les entitats, de tota la gent que hi ha, que quan sortim aquí al carrer, que ens trobem i que està fent coses i que té ganes d'explicar-les, doncs per això està la ràdio. Okay. Val. A continuació farem una sèrie de preguntes ràpides que com a màxim s'han de respondre en una o dues frases, d'acord? Jo ho tinc complicat, això. Sí. Cap problema. La primera és, quina és la importància o valor d'una ràdio del tercer sector? Bé, més que una ràdio del tercer sector, la Fundació Trini Jove és una entitat del tercer sector, no? Si mirem una mica tots els projectes, tant per, bueno, m'estic enrotllant una mica, però per la infància, per la joventut, per la determinació laboral, tots aquests projectes que hi ha, tots formen part del que és el tercer sector, i el que fa la ràdio, el paper que té la ràdio dins d'aquest tercer sector és intentar una mica impulsar, reforçar, posar en valor tots aquests projectes que es fan per ajudar a la gent. Vale. Després, quina creus que és la major diferència entre premsa escrita i la ràdio? Bé, que la premsa escrita no t'escolta en la teva veu, que no hi ha aquest punt d'immediatesa del directe, de quan fas una entrevista, potser que la resposta immediata, veure la reacció de la persona que tens davant, tot això, doncs, evidentment, a la premsa escrita només és text, només veiem el que queda després transcrit amb un text. La diferència principal és aquest procés de transcripció. Jo et diria que quan fem alguna cosa a la premsa escrita, doncs hi ha un procés d'haver seleccionat què posem o no en el paper. En canvi, a la ràdio, una conversa com la que estem tenint ara nosaltres, doncs clar, ni vosaltres no heu de seleccionar res, no? El que diem doncs és el que escolta l'oient o en aquest cas l'espectador. Val. Després, quines seccions són les més importants a la programació de la Ràdio Trini Jove? Jo diria que no hi ha res que sigui molt més important que la resta. Evidentment hi ha uns temes, sobretot el que és relacionat amb la interculturalitat, amb la diversitat, que se li dona una importància important, que ens van donar un premi l'any passat del Consell de l'Audiovisual de Catalunya, el Premi a la Diversitat pel programa Connexió Intercultural. Aquests temes tenen molta importància aquí perquè som conscients que hi ha una moltíssima diversitat d'orígens en el nostre barri, que s'ha de posar en valor, s'ha de presentar la interculturalitat com una cosa positiva, i en això ho intentem reforçar-ho molt, però no vol dir que dins de la graella tingui una importància més gran que altres programes, altres continguts que fan els voluntaris que formen part de la ràdio, que això no ho hem explicat, però la majoria de la nostra programació, la majoria dels nostres programes els fan voluntaris que porten molts anys ja col·laborant amb la ràdio. Val. Després, podries definir Ràdio Trini Jove en 3 paraules? Sí, una ràdio social i comunitària de la Trinitat Vella, és com ens definim. Perfecte. I després, quin és el més important per Ràdio Trini Jove? Crec que ja ens has mencionat una mica abans, però per si vols afegir alguna cosa. Bé, jo et dic, reflexar la diversitat del barri, que tothom es pugui sentir representat per al mitjà de comunicació que hi ha en el barri de la Trinitat Vella. Molt bé. Val, perfecte. Que guai. I ara farem l'última pregunta que hem fet a la resta de sèries, que és com veus la Ràdio Catalunya en els pròxims 100 anys. Bé, la veig que es canviarà una mica el format, ja ho estem vivint ara, no? Que a causa de les noves generacions, de tots els avenços tecnològics que hi ha, el format anirà canviant. La ràdio convencional, que és una mica encara el que fem aquí, s'anirà veient substituïda per noves plataformes, noves maneres d'escoltar la ràdio, i bé, crec que canviaran els formats, però l'esperit del que és fer ràdio jo crec que es pot mantenir 100 anys més. Perfecte. Molt bé, doncs ha sigut un plaer tenir-te aquí al videopodcast en antena. Per mi ha estat un plaer també estar amb vosaltres i moltes gràcies per interessar-vos pel nostre projecte. Gràcies. I bueno, aquest ha sigut l'últim capítol del videopodcast, i si voleu veure la resta està a la revista Angle. De agua de 70 metros. Radio Barcelona.
que tiene una gran historia en los anales de las ondas. Fue la primera emisora de España y se ha distinguido siempre por sus reportajes y laudables campañas benéficas.